Venim de 1000 derrotes, de 100 silencis, de fer tantes passes enrere que un dia vam decidir dir prou. I eren poques, soles i amb por. Però ens vam conjurar i vam afirmar-nos amb les altres, mirant-nos als ulls, lluitant i unint les mans, barrejant-nos i notant els altres, com si fóssim nosaltres. Va ser així que es va acabar el temps del plany. Vam tancar els calaixos del no hi ha res a fer i vam saber i vam afirmar que havíem estat capaces de resistir, que hem estat capaços de crear espais de dissidència, que som capaces de dir no quan cal, que afirmem amb veu alta que el futur serà de totes i tots o no serà. Som les que continuem la lluita per la igualtat de gènere, la lluita del feminisme, perquè sabem que, malgrat les lleis, el masclisme, a voltes disfressat però encara assassí, continua sent norma social. Som els que volem casa, sanitat, cultura, educació, transport, cures per tothom, comunicacions i alegria. Som les que creiem en la llibertat de les persones, en la llibertat dels pobles, en els drets de les minories i en la llibertat d'expressió. Som els qui no deixarem de parlar català i defensarem el dret a l'existència de totes les llengües minoritzades, començant per la nostra. Som les alternatives, sempre en plural. Som les que vivim sexualitats dissidents, religiositats dissidents, formes de vida dissidents i les volem motor d'alliberament social. Som els qui no ens volem súbdits de cap rei, de cap líder, ideòleg o patum. Som vent, terra, treball, cultura, sentiment i no concebem l'odi com a motor de res. Som les qui rebutgem la dictadura, també quan pren forma i estètica democràtiques. Som els qui treballem les imprescindibles, els explotats, les precaritzades, els subcontractats, les sense contractes, la classe obrera, dones i homes, motors de la història que els empresaris volen esclaus i mai no ho hem estat. Som els qui reclamem l'autogestió de l'economia de la nostra vida, subordinada sempre al respecte per la natura i a les necessitats no incentivades de la majoria. De llevant a ponent bufa un nou vent i és ple de totes les veus, de tots els colors, de totes les lluites. Vent del poble, de llevant a ponent bufa un nou vent.